Nois, em venc l'autocaravana, perquè ens volem pillar una camper, una Hummer molt guapa i canviar. Aquí la tenim. El que hem fet ara, espera que canvio la càmera, el que hem fet és portar-la amb l'assegurança com la tenim a tot risc, a que ens canviïn les enganxines, la poleixin, vale? Perquè quedi tota completament nova, totalment nova, perquè de rascades d'arbres i coses així es queda doncs més lletjota, no? I ara la tenim, vamos, impoluta. Cap rascadeta, res, com acaba de sortir de fàbrica. O sigui que, si esteu interessats, aquí la teniu. Super ben cuidada. Pastilles de frens acabades de canviar fa 10.000 quilòmetres o així. O menys, no sé, molt poc. Que ens van durar bastant, la veritat. O sigui que gràcies a tots els que l'heu portat, per portar-la amb tant de compte també, perquè, espera, que obro, us l'ensenyo per dins, que està super bé. Bueno, el terra el tinc una mica brut, d'haver entrat amb les sabates brutes, i aquí la tenim. Ara mateix 68.000 o així de quilòmetres. 2 anys fa, el 24 de febrer del 2023 farà 2 anys que la vam matricular per primer cop treta de fàbrica. I aquí la tenim. Espectacular. Una Bussner. Espera, que trec els draps. Bussner alemana, de les millors qualitats. Mireu, tot això és d'alumini. La xapa de fora és d'alumini. Això és alumini. Això no és plàstic. Vale? Mosquitera. És de màxima qualitat aquesta autocaravana. És d'alta gamma. Brutal. 2 bateries d'AGM. Això d'aquí t'indica la càrrega de les bateries, vale? Ja ho sabeu. 2 bateries d'AGM, de gel, que són les millors per a... Bueno, no, les millors, menteixo, són les de liti, vale? Però les de liti, un parell de bateries de liti, amb tot muntat, et costa 5.000, 7.000, molta pasta. Molta pasta. Vale? Aquí van muntades 2 de liti, es carreguen amb la placa solar, i quan circules, mai m'he hagut de connectar a un càmping quan he estat por ahí a la muntanya, etc. Mai. O sigui que sempre vas carregant bateries automàticament. Vale? Algo que m'agrada d'aquesta autocaravana és que té l'accés a la paperera i a tots els trastos des d'aquí, des d'aquesta banda d'aquí, i no des d'aquí, perquè des d'aquí et costa molt arribar al fons. I aquí és com que estàs al mig. O sigui que super bé. 3 fogons, perdó, que ja sabeu, jo em posaria 2, però bueno, fan així. La nevera és gegant, una Dometic trivalent, pot funcionar a gas, a bateria quan va circulant, o electricitat, de forma automàtica es va canviant. El llit, aquí, al sostre, que es baixa elèctric, un llit enorme, molt gran, amb llums aquí dalt també, ports USB allà al costat, per carregar 2 ports USB per carregar els mòbils, vale? Llits bessons aquí, que es posen aquí unes plataformes i ho pots juntar i fer-ne un de gegant. Super lluminós, super guapa. I una cosa que és una passada és com està muntat el bany. Mireu. Vale, aquí tenim el lavabo, vale? Sí? Dius, vale, està bé, està molt bé, mira. I fas així i tens la dutxa. Una dutxa enorme. Tot en un espai reduït.
en comptes d'ocupar 2 espais al doble per tenir dutxa a part, ho tens tot en el mateix lloc. Amb la qual és de puta mare. Està superbé. Calaixos per guardar coses, els coberts, els plats, tasses, més espai aquí per guardar coses. Ah, i el millor, fas així, clac, ja està, ja pots circular. Amb aquest d'aquí no, aquest d'aquí l'has d'apretar. Aquests dos d'aquí també. Però almenys el que és els d'ús més quotidià, que són tots aquests, vale? Es tanquen i encara que es posis a circular no es belluguen. Val? La ràdio Pioneer, que la pots fer servir també quan està el motor parat, connectes aquí i s'activen amb les bateries d'AGM. Vale? Super bé. I el garatge és enorme. Indicador d'aigua potable, d'aigües grises, molt bé. Indicador de la bateria del cotxe. Sí. O sigui que, si la voleu, contacteu amb mi, que està a la venda, preparadeta, per gaudir-la ja aquesta primavera i estiu. Vale? Passar la revisió a la Fiat. 650 euros em va costar la revisió així, de canvi d'olis i tal, més els 500 després de les pastilles de fre. O sigui, són vehicles que la veritat, la revisió s'ha de fer als 45.000 quilòmetres, cosa que està superbé, perquè és una Fiat Ducato professional, ¿vale? O sigui que són molt dures, són les que millor van. 3 de cada 4 autocaravanes que es fabriquen a Europa es fan amb motor Fiat Ducato. O sigui que són molt fiables, si no farien servir una altra marca. És una passada autocaravana. Una Bussner, fabricada a Alemanya. No és una Benimar, no és una McLuis, no és una Challenger, és una Bussner de gamma alta. Heu de veure com són els aïllaments d'aquesta autocaravana. O sigui, gent que té Benimar, que són molt maques, les Benimar, però diuen a l'estiu és que toques el sostre i et cremes la mà. Perquè tenen una... Bueno, ara, no us enfadeu dels que teniu Benimars, però evidentment no és de gamma alta i tenen un aïllament que és bastant penós, ho sento, però és bastant penós. Val? Passa molta calor, passa molt de fred, no, ho sento, però si no, no serien tan barates. Tenint en compte que avui en dia totes les autocaravanes són cares, ¿vale? Però, bueno, no us enfadeu, els Benimars, els de Benimar, ¿vale? Però és així. Al final, les coses que pagues són aquestes. Aïllaments, xapes de les fustes i coses així de més qualitat perquè durin més, funcionin millor i sigui més maco. No sé, de més qualitat. Al final això és el que estàs pagant. Bueno, si la voleu ja sabeu.